L'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts ha impulsat una declaració institucional per la defensa dels refugiats. Es va fer pública durant la taula rodona Refugiats Catalunya Terra d'Asil. El document demana respecte als drets humans i al dret d'asil i exigeix als governs català i espanyol el desenvolupament de les eines jurídiques necessàries per acollir refugiats en els municipis i fomentar la cultura de la pau. Fruit d'això, volem que emani la constitució d'un fòrum, un fòrum de Sant Vicenç dels Horts, que ha de vetllar pel seguiment i pel compliment de tots i cadascun dels articles anunciats en aquesta declaració. Aprofito també per animar a les associacions, a les entitats vicentines que esteu aquí representades, a adherir-vos a aquesta declaració de Sant Vicenç, a totes les associacions, municipis, entitats, partits polítics, mitjans de comunicació particulars de tot Catalunya que ho desitgin, que comuniquin aquesta adhesió de la declaració de Sant Vicenç dels Horts a través del nostre Departament de Solidaritat, Cooperació i de Voluntariat. Aquesta declaració signada dona pas al Fòrum de Sant Vicenç dels Horts. Avui, dia 23 de setembre de 2016, s'inaugura oficialment el fòrum amb les jornades Teresa Losada. Teresa Losada era doctora en Filologia Semítica i Religiosa franciscana. El 1974 va fundar el Bait Altacafa, amb seu a Sant Vicenç dels Horts i a Barcelona, amb l'objectiu d'ajudar els immigrants àrabs residents a Catalunya a aconseguir la inserció social sense perdre les arrels. Vine aquí a terminar la filología semítica y fue cuando empezó a llegar toda la inmigración en el año 1968 a 1972. En Cataluña se hablaba entonces de que solo en Barcelona capital había como unos 100.000 inmigrantes. Yo terminé la carrera, hice el doctorado, me quedé 7 años de profesora y fue cuando yo me topé aquí con todo este mundo de inmigración. Dije, pues yo no necesito ir a Marruecos. Si han venido aquí, aquí me quedo yo. Y fue cuando empezó, pues ya yo sentí como una crida interior muy fuerte de dejar la universidad y dedicarme a este mundo. Fue en 1977, cuando vinimos un grupo de 3 hermanas aquí a Sant Vicenç dels Horts. ¿Por qué? Porque aquí había una colonia marroquí muy importante, ya formada por agrupación familiar, y empezamos las 3 hermanas, primero ganarnos la vida, ¿no? Fuimos a una fábrica, por la mañana limpiábamos una fábrica y por la tarde nos dedicábamos a visitar familias. Cuando vinimos a San Vicente, claro, como estábamos con personas que no tenían papeles, porque a mí no me gusta decir ni legales ni ilegales, porque legal todo el hombre, por ser hombre ya es legal, nadie es ilegal. Entonces hicimos una asociación, pero desde el principio siempre estuvimos trabajando con los hermanos de San Juan de Dios. Y a partir del 2003 ya hicimos la fundación Bait Altacafa, que es Franciscanas Misioneras de María y Hermanos de San Juan de Dios. Lo más importante que hemos conseguido, yo creo que es como vernos estos dos mundos más cercanos, ¿no? L'any 2000 fou nomenada consultora del Consell Pontifici per al Diàleg Interreligiós i el 2002 va rebre la Creu de Sant Jordi. La Generalitat de Catalunya també va atorgar-li el 2012 el memorial Cassià Just a la seva trajectòria. Sens dubte, la pluralitat cultural està anunciant una nova civilització i esdevé una aportació substancial a la recreació del concepte de ciutadania. Només en l'encontre amb l'altre es produeix la transformació. Tot just aconseguirem treure'ns de sobre la por que ens paralitza i d'aquesta manera recuperarem el coratge de ser dones i homes en harmonia amb nosaltres mateixos, primer, i després amb l'univers i amb Déu. Un enorme equip humà i professional fa que Bait Altacafa sigui fa més de 40 anys un punt de trobada entre cultures diferents. Bait Altacafa és una fundació privada que fa més de 40 anys que existeix i que el que vol ser és un espai d'acollida i d'intercanvi entre persones de diverses cultures perquè considerem que és una gran riquesa el que tenim i que cal potenciar-la i valoritzar-la. El 28 de març de 2001, el ple municipal de Sant Vicenç dels Horts va proclamar per unanimitat Teresa Losada filla adoptiva del municipi.
Avui s'inauguren les jornades que portaran el seu nom per continuar amb la seva feina, generar diàleg i tendir ponts.